la formació bonificada és per moltes empreses una gran desconeguda. Per trencar amb aquesta situació, Can Calderón ha acollit una jornada informativa resultat del conveni entre ajuntaments de la zona delta i la Generalitat per afavorir el creixement econòmic. Les empreses cotitzen per concepte de formació professional i fan una aportació aleshores aquesta aportació la poden recuperar i fer formació pels seus treballadors, i una formació adaptada a les seves necessitats. Aleshores aquest és un recurs que nosaltres tenim, que no està suficientment explotat en el sentit que, per exemple, del crèdit que tot Catalunya té a nivell de les empreses, doncs l'any 2012 es van deixar de gastar per tant destinar formació, 50 milions d'euros. En un moment en què la formació és bàsica per, tant per a nivell d'innovació de competitivitat, pensem que, que, que és una llàstima que, que no puguin accedir a aquests recursos moltes vegades per desconeixement. I crec que l'esforç de reunir els empresaris a Viladecans, d'explicar-los i de fer tota aquesta informació, el que servirà serà per moltes persones, m'ho han dit algun d'ells quan sortien, que desconeixien totalment l'existència d'aquests recursos i que per tant serà útil. En especial es pretén que les petites i microempreses utilitzin el sistema de bonificació per formar les seves plantilles. L'empresa que vol bonificar-se aquest crèdit que té, que ella ha pagat abans, el que pot fer és adreçar-se a la web del Consorci de Formació Contínua i des d'allà se'ls ajudarà i se'ls posarà recursos perquè puguin fer tot aquest procés d'una manera, diríem, totalment fàcil. Durant la jornada també s'han recordat iniciatives que l'Ajuntament està desenvolupant per mantenir i crear llocs de treball a la ciutat, com les subvencions pel foment d'ocupació i autoocupació o la desgravació de diferents impostos a grans empreses que contractin treballadors de Viladecans.